Són persones molt impulsives, molt explosives, sobretot davant de situacions de frustració, davant d'una negativa o de no poder assolir allò que volen. Llavors tendeixen a tenir aquests tipus de conducta, de comportament, ser agressius, no col·laboradors. La finalitat de la veritat és poder rehabilitar i reeducar a les persones amb trastorns de conducta aportant-los habilitats funcionals, és a dir, que deixin de realitzar conductes problemàtiques que els pugui impedir estar en un mitjà molt més obert i poder-li donar d'altres habilitats i d'altres maneres de comportar-se perquè puguin ser funcionals i puguin estar dins d'un recurs molt més normalitzador i molt més obert. Llavors, per això s'elabora els plans de suport conductual, que són plans individuals on se potencia que la persona millori aquestes conductes. Hi ha persones que potser serà difícil poder desvincular-les d'aquest tipus de recurs, però d'altres persones que sí. Llavors, nosaltres la primera possibilitat que podem donar a la persona que va millorant i va perfilant-se és el poder passar a la llar residència i, en el cas que la llar residència suposadament continuï sent bo, poder-la passar amb un recurs més normalitzat, més inclusiu, com poden ser pisos tutelats.